L'acció d'obrir l'aixeta és un gest que tenim mai més ben dit per la mà. Un gest simple, però alhora extraordinari, perquè ens porta a casa el recurs natural més valuós, l'aigua potable. Però d'on ve aquesta aigua potable que ens arriba per l'aixeta? Tot comença als punts on es capta l'aigua del medi natural, un riu, un pou, un embassament. La qualitat inicial de l'aigua, tanmateix, sovint no és apta per al consum directe, de manera que cal aplicar-hi tractaments de neteja que la transformin en potable. Això es fa en instal·lacions com la de Sant Joan d'Espí, una de les més avançades d'Europa, amb una capacitat de tractament de fins a 5.300 litres per segon. Evidentment, l'aigua que tenim en aquest punt no és l'aigua que ens arriba a casa, és l'aigua tal com baixa pel riu, en les condicions en les quals baixa. Necessitem que passi per tot el tractament que fem a la instal·lació per fer-la potable. Després d'haver filtrat a l'entrada de la instal·lació els sòlids i les matèries més grolleres, l'aigua es fa passar per unes basses de decantació on s'aplica un tractament físic i químic. L'objectiu és extreure'n les partícules i els fangs de mida més petita que hi ha dissolts. Quan l'aigua surt de les basses, ja només se l'ha d'impulsar fins a la zona on s'apliquen els tractaments finals. Aquí podem veure l'aigua que surt al final del procés de tractament, que com veieu és una aigua totalment transparent, que no té cap tipus de contaminació bacteriològica ni mineralògica, que es pot veure amb total garantia sanitària. Així, poques hores després d'haver estat captada al riu, l'aigua potable està a punt per ser enviada a la xarxa de distribució. L'aigua que ens bevem haurà fet, doncs, un llarg viatge abans d'arribar a l'aixeta.